Per Tots Sants, castanyes i cargols amb banyes. Avançat el mes d'octubre, ja està ben a prop la festa de Tots Sants, la castanyada i el Dia dels Morts, que se celebren entre el 31 d'octubre i l'1 de novembre. Els costums d'aquesta celebració són tants com persones hi ha al món, però cada cultura compta amb uns trets comuns que han anat adaptant amb els pas dels anys. A Catalunya tenim la castanyada, els panellets i ara també el Halloween. Darrerament ens hem americanitzat, però la nostra festa continua conservant els elements que constantment ens recorda les cançons populars. Torrarem quatre castanyes quan regni la nit al cel i amb històries de fantasmes tremolarà de por la gent. La castanya és la protagonista d'una de les celebracions principals d'aquestes dates, la castanyada. Associacions, escoles i grups d'amics continuen reunint-se per celebrar-la. El panellet és l'altre element gastronòmic d'aquesta festa i les pastisseries treballen sense descans per complir amb les exigències de tots els paladars. El panellet de sempre ha donat peu avui a un ampli ventall de varietats i gustos que tenen cada vegada més adeptes. L'altra cara de la tradició que s'ha format a l'entorn de la cultura de la mort ens l'explica en el programa especial d'avui els professionals del sector. Veurem com ha canviat la cultura de la mort al segle XXI, recollint el testimoni del sector funerari i constatarem que un espai gris i trist com els cementiris pot, paradoxalment, cobrar vida durant uns dies. Entre panellets, castanyes i les nouvingudes, però cada cop més esteses celebracions de Halloween, transcorre la tradició de Tots Sants al segle XXI. Una festa que ha arribat tal com la coneixem fins als nostres dies, de la mà de la tradició cristiana que ja l'havia adoptada prèviament de les cultures celta i romanes. El culte als difunts es manté amb diferents característiques i connotacions a totes les comunitats i països del món. A Catalunya, Tots Sants continua mantenint un equilibri entre el record als difunts i la trobada familiar que ha permès que la festa sobrevisqui bo i adaptant-se als nous temps. La natura diu adéu a la vida amb el final de l'estiu. L'arribada de la tardor ens predisposa a un estat de nostàlgia que des de temps ancestrals ha estat vinculat a la mort que la natura experimenta durant aquest període de l'any. Ells es troben cada dia amb la mort, i la seva és una feina que pretén donar solucions a un dels moments més delicats de l'existència, el comiat de l'ésser que se'n va. A Manresa es troba una de les funeràries més antigues de Catalunya, la funerària del Bages, hereva de l'antiga funerària Alcanyiz, que va començar la seva trajectòria a Manresa l'any 1905. El negoci continua sent d'arrel familiar, tot i que ha experimentat diferents etapes arran de la fusió que va fer l'any 1982 amb l'altre operador funerari que treballava a la capital del Bages i que va donar lloc a un règim de monopoli del sector que no es va trencar fins l'any 1996. La liberalització dels serveis funeraris a la capital del Bages va permetre el ressorgiment en marca pròpia de l'antiga funerària Alcanyiz. Una trajectòria centenària permet analitzar amb prou perspectiva com ha evolucionat l'actitud de l'home davant la mort, l'aspecte menys acceptat de la vida, tot i que n'és una part indestriable. En paral·lel a aquest fet, les tradicions funeràries han anat evolucionant, bo i adaptant-se a allò que cada família demana. La pèrdua en singular continua sent un fet tràgic, però el fet de la mort en abstracte es manté com un element més del nostre imaginari col·lectiu. Per què, precisament, l'1 de novembre es dedica un dia a recordar aquells que ja no hi són? Es fa en aquesta època perquè una miqueta és l'època que acaba l'estiu, acaben les collites, acaba, el dia s'allarga, comença el fred. És una època que la vida es va morint. No? El que és la natura és la caiguda de la fulla. I ho relacionaven, els antics celtes ho relacionaven pues, una miqueta com una època fosca. Aquesta època fosca pues, veneraven també els seus difunts pues, que havien tingut durant l'any i aquesta herència ho van adquirir els romans i ho va adquirir l'Església Catòlica. Una festa d'origen pagà que donava peu a reunions familiars destinades a recordar aquells que ja no hi eren.
A l'entorn de la taula s'hi posava sovint un plat en memòria de la persona que hi faltava. Amb el pas del temps, aquest tipus de celebracions estrictament cenyides al dol per la pèrdua d'un ésser estimat han anat perdent pes i el símbol més clar del record als difunts el visualitzem als cementiris. Els que estan en contacte directe amb la rutina de la mort tenen diferents visions sobre el pes que té encara el costum d'anar a visitar les tombes dels difunts per Tots Sants. També s'ha de dir que d'uns anys ençà, segons les noves costums funeràries, sobretot el que és la incineració, ha fet perdre bastantes visites a cementiris. No? Vull dir, la incineració és una cosa que va en augment, llavors el destí final de les cendres, com que no és exclusivament el cementiri, pot ser qualsevol lloc, des d'estar en un domicili, pot estar pues, a la muntanya, en un camp, on sigui, llavors, el que és la festa de Tots Sants amb aquest tema pues, va perdent una miqueta de... Els pares em diuen, moltes vegades m'ho comenten, diuen, no, és que els meus fills ja no vindran, sí, a la gent jove li costa més. Quan és jove, llavors quan passen els anys, vull dir, van venint. Eh? Jo veig per gent d'aquí que diuen, oh, jo no vindré, i els més ara que hi ha 40-45 anys, jo crec que van venint. El vincle de la societat amb l'Església també ha canviat la predisposició de les persones cap al vessant més religiós d'aquesta tradició. La ubicació dels cementiris a l'entorn de les esglésies provocava que la visita a les tombes dels difunts fos ineludible en jornades com l'1 de novembre. La civilització dels nostres dies posa cada vegada més distància amb la mort i avui els cementiris estan ubicats per normativa sanitària i urbanística a l'extraradi de les ciutats i també dels pobles. Aquest allunyament físic ajuda, en part, a establir també un procés d'allunyament espiritual. La gent abans tenia un altre concepte de la mort. Ara la gent poder és més freda en aquest aspecte. Vull dir, intenten, doncs, a les famílies que els hi passa això, doncs, tot aquest trauma, passar-lo l'abans possible. Evidentment, si intenten fer aquest pas, a vegades anar al cementiri els hi recorda coses que no volen recordar. La gent s'agafa el tema de la mort d'una altra manera. Ja fa dies que els cementiris registren una afluència molt important de persones arran de la Diada de Tots Sants. Aquest fet obliga les autoritats a preparar uns dispositius especials per afrontar l'elevat volum de visites que, entre altres aspectes, inclou l'ampliació de l'horari d'obertura de les instal·lacions perquè tot aquell que vulgui netegi i posi a punt els nínxols dels seus difunts. Nosaltres ja comencem pràcticament des del dia 15 d'aquest mes, perquè tothom ve a netejar, arreglar el seu nicho, i, en fi, el tema aquest. Les imatges certifiquen que encara són moltes les persones que compleixen amb el ritual de visitar els seus difunts al cementiri, com a mínim una vegada a l'any. Però els costums i les rutines canvien fins i tot en un cementiri. D'uns anys cap aquí es coneix, vull dir, ara hi ha un 25% que es cremen, s'estan enterrant també igualment molta gent, però hi ha un 25% que ja es creuen. Una mica a la baixa sí que va. Eh? Aquí que calculem, jo calculo que a l'any surt uns 2,70 per dia. Vol dir entre 2 i 3 enterros cada dia. Els cementiris canvien el color per uns dies i les flors fresques trenquen la grisor habitual que predomina al seu interior. L'ornamentació dels nínxols permet al sector de comercialització de la flor augmentar les vendes durant aquesta època de l'any. Les roses, els gladiols, els clavells i les esterlítzies omplen els rams que, a partir d'uns 20 euros, s'adquireixen durant aquests dies per portar al cementiri.
El perfil de client que acudeix a buscar el seu encàrrec permet al sector constatar directament quin és el pes que té ara mateix aquesta tradició. El jovent tira menys a portar un ramet i cada cop n'hi ha més que s'encineren, doncs tot influeix el ram. Vull dir, abans en feies molt més, cada cop et queden menys clients pel tema de que se'ls van morint els més grans, els que tenen més fe, i els que ens pugen, que són més joves, doncs aquests ja no en tenen de fe i ja tiren a deixar-ho. Aquest element comença a perdre pes dins el conjunt de tradicions que integren l'àmplia celebració de Tots Sants. Tots Sants incorpora altres elements més agradables, sobretot al paladar i a l'estómac, que compten amb més adeptes i conserven de forma gairebé intacta els paràmetres d'acollida d'altres generacions. Els obradors de pastisseria immersos en el procés d'elaboració dels tradicionals panellets en són la prova més evident. A la pastisseria El Signe de Manresa es manté el mètode tradicional d'una recepta que, precisament per la seva simplicitat, dona un ampli marge a la creativitat en un producte que continua tenint la mateixa acceptació de sempre. Al panellet tradicional d'ametlles i de pinyons s'hi han afegit ara innombrables varietats que parteixen sempre d'una base magistral i única, l'ametlla i el sucre. El panellet es fa a base d'ametlla i sucre. Llavors són dues matèries primes que són seques. Llavors aquí s'ha d'introduir una humitat perquè pugui barrejar-se, si no es podria barrejar, d'acord? Llavors què es fa? Aigua, crema blanca, es pot fer la barreja fins que agafi el seu punt. S'ha d'estar molt atent entre el sucre que s'hi fica, perquè si fiquem més sucre del compte, a l'hora de la cocció se'ls podria obrir o se'ls podria escampar degut a l'excés de sucre, d'acord? Si un cop fet això, llavors s'hi ha de retirar ratlladura de llimona, una mica de vainilla perquè agafi el gustet i llavors ja s'entren amb el que són els dels aromes, que llavors s'agafa el de llimona, raspadura de llimona, o els de magema, que s'agafa una gema dura que es fa, o mermelada de maduixa per barrejar-ho amb el massapà, sempre i quan comptant, picar-li sempre la quantitat que porta més d'ametlla degut a que estem incorporant més sucre al massapà. Al Signe, la dedicació és gairebé exclusiva durant aquests dies a la producció d'uns panellets reconeguts no només per la qualitat dels productes que utilitza, sinó també per la vocació d'una generació de pastissers que tracta amb el màxim de delicadesa aquells elements que ells poden aportar a les tradicions del país. Siguin els panellets per Tots Sants, els tortells per Reis o les coques quan arriba el bon temps. Cada producte té una raó de ser i no oblidar l'origen de cada un d'aquests elements és la clau per fer el millor producte final. La història del panellet, més o menys, és del 1600-1700. Van començar, això segons diuen, van començar els pastors. S'ho portaven a la muntanya amb el serró, s'anaven a dalt, i perquè com que estaven tot a l'hivern cap amunt, ara pensa que ara s'ha collit l'ametlla, s'ha collit l'avellana, s'ha collit tot, el fruit sec s'ha collit tot. Tot va relacionat com, per exemple, per les coques, la farina, s'ha collit la farina, llavors ja tenim el blat, llavors ja Sant Joan, coques. Totes les coses més o menys van relacionades una mica. Aquí resulta que van veure que el sucre barrejat amb la farina, com el torró, barrejat amb l'ametlla amb el sucre, i pastant una miqueta amb ou o amb el que fos, llavors és aquell temps, resulta que se'n van donar compte que això era una cosa que durava molt temps. Els pastors s'ho van començar a emportar a dalt, a la muntanya, i amb això se'ls hi conservava molt temps i amb això s'alimentaven. Llavors es va vindre la picaresca, que va sortir el forner, el pastisser, i després que van començar a fer el panellet ja d'una altra manera. Abans potser no hi posaven pinyó, però hi posaven sucre, però veien que amb allò tenien un aliment. Els panellets entren a totes les llars gràcies a l'arribada dels fruits que la terra dona durant la tardor. El darrer trimestre de l'any és el més abundant en quant a producció de fruita seca i Tots Sants marca l'inici de la temporada alta perquè fa la venda d'aquest tipus de productes. Ametlles i anous del Bages, avellanes de Tarragona, abasteixen establiments com el de Fruit Sec Rius a Manresa entre els mesos d'octubre i de desembre.
En tant, tant sempre respectar el que tenim, això és un gran interès, el que tenim més a prop, que sigui de qualitat, però, per exemple, clar, nous n'hi ha tot l'any, però si ara podem d'aquí 4 dies arribar a les nous d'aquí a la zona del Bages, nosaltres estem contents de poder parlar ja amb una sèrie de pagesos, que ja els coneixem de cada any, que tenen un bon producte i que podem vendre doncs, els productes de la zona. En preferència, segur que la qualitat no hi ha comparació. A Fruits Secs Rius van començar trencant i torrant ametlles durant la postguerra. El negoci ha evolucionat amb el pas dels anys i actualment són establiment de referència a Catalunya en quant a l'envasat i comercialització de productes elaborats a partir de fruits secs. En establiments com aquest s'hi poden adquirir els ingredients per a l'elaboració dels panellets, una activitat que encara es desenvolupa aquests dies a moltes llars catalanes. S'emporten les ametlles ja mogudes perquè molt de les ametlles té un punt complicat perquè no es poden triturar com amb la picadora o coses així, perquè el que s'ha de fer és apretar-les amb un molí. Si no, l'ametlla treu oli i no va tan bé. Llavors nosaltres ja tenim les ametlles tal com gasten les pasteleries i això, ja preparades per fer el massapà. El massapà tot plegat és barrejar les ametlles amb el sucre i una mica de fècula, que pot ser patata o bé moniato, no? Llavors venem les ametlles i llavors els pinyons, el coco, les ametlles triturades per fer les diferents varietats del fruitser, dels panellets. Sobre la mateixa base i per un preu assequible, es poden fer infinitat de varietats i formes, un fet que garanteix l'èxit i la pervivència d'aquest element gastronòmic en temps com els que corren. Els fruits secs de tardor, com les ametlles, els pinyons i les castanyes, tenen molta sortida aquests dies arran de celebracions tan tradicionals com la castanyada i Tots Sants. Afortunadament, les tradicions tenen també la seva traducció en termes econòmics. Les vendes augmenten de forma important. Es fa més. I és una cosa que no ha anat a menys. Els panellets... També la veritat és que si els fas a casa et surt molt a compte econòmicament, perquè clar, el panellet té una part molt important de mà d'obra que un professional ha de cobrar, però si ho fas a casa els ingredients no és una cosa, els pinyons són cars, però bueno, pots fer-ne de més o de menys, no? Llavors, clar, si un s'ho fa a casa doncs li surt a compte perquè no ha de pagar res, no? I llavors, per això és una tradició doncs, que aquests dies, doncs, són 8 o 10 dies a finals d'octubre, que cada any doncs, la gent hi ha a compte a fer-se els panellets. El cançoner tradicional diu que aquest és el temps de collir castanyes i de menjar-les ben calentones. De que això sigui així, se n'ocupen les poques castanyeres vocacionals que encara fan parada al carrer sota les inclemències del primer fred de la tardor. El plaer d'una paperina de castanyes acabada de torrar és possible gràcies al manteniment d'una activitat econòmica que en la majoria dels casos es remunta a moltes generacions. Aquest és el cas de la Margarita Guerrero, que ha recollit el testimoni de la seva àvia i de la seva mare i cada any comercialitza castanyes al carrer durant aquesta època de l'any. Ui, ara és molt diferent, perquè abans ni casseta d'aquesta tenia, era bastant tota la intempèrie, més que ara, no? Passava molt més fred que nosaltres passem, perquè ja veus el clima com el tenim. Penso que era molt més sacrificat, però bueno, ella li agradava i a ma mare li passa igual, eh? Vull dir, li costa desenganxar-se d'això molt. Les castanyeres són un dels elements que ha sobreviscut entre les moltes tradicions que es compilen en el marc de la celebració de Tots Sants i moltes d'elles continuen vives gràcies a la quitxalla, un dels puntals per mantenir la il·lusió d'aquesta festa. La Margarita recorda encara les que ella vivia quan era una nena. Ancestralment, jo me'n recordo que la meva tieta, que era molt catalana, la meva tieta m'explicava, i encara ho feia ella, vull dir, va morir ara fa un any, i ho feia encara, vull dir, li deien les animetes, i el dia 31 al vespre, a la canalleta, doncs, els hi amagaven panellets, castanyes, llavors pregaven i anaven buscant, i quan veien, se trobaven de sobte, doncs estaven contents que les animetes era una festa per la família, era una festa més. I això ara s'ha perdut bastant, Des de mitjans d'octubre, les castanyeres venen el seu producte fresc al carrer. La gent espera les parades de castanyes com un referent més que permet constatar la pervivència de determinades costums.
ho volen tenir arraigat, perquè a l'escola ja els inculquen això, Vull dir, a la que comença octubre ja estan amb la il·lusió de la castanyera, a mi em ve aquí la canalla, em canta la cançó, em poso amb ells, vull dir, és una cosa que trobo que està bé, perquè és com una tradició i ho tenen bastant arraigat, la canalla, I això fa doncs, que ni que es fan grans, continuen amb la tradició. A part que hi ha molta gent que els agrada moltíssim les castanyes, Tinc clients de cada dia, vull dir, que estan desitjant veure'ns aquí. Aprofitant Tots Sants, les castanyeres aprofiten l'època de collita de la castanya per comercialitzar el producte fresc i en el seu millor moment pel que fa a la qualitat del fruit. La venda s'allarga fins a finals de novembre. Aquest és un gènere que s'ha de fer al moment i vendre'l al moment perquè estigui bé. Llavors la feina baixa molt i el gènere tampoc és tan bo. I llavors ja ho deixem. A final de novembre ja no podem donar la qualitat que nosaltres volem donar als nostres clients i llavors ja ho deixem. Al marge dels beneficis que els pugui reportar la venda de la castanya al carrer, allò que està clar és que la seva és una activitat que depèn directament de la supervivència de la tradició. Són un altre dels fruits d'aquesta època, però no s'utilitzen pas per menjar. Les carabasses que simbolitza la tradició anglosaxona de Halloween són avui un element més de la celebració de Tots Sants a Catalunya. S'hi ha incorporat molt més tard, però ha arrelat de tal manera que una i altra tradició ja conviuen en diferents àmbits de la societat. La castanyada i Halloween han arribat a un pacte de no agressió i celebren plegades la seva festa des de fa aproximadament una dècada. Abans també es començava a celebrar, però la gent no ho coneixia. Era més la castanyada. I fa uns 5-6 anys que ha començat la gent ho va coneixent més i cada vegada ho coneix més la gent, això de Halloween, perquè junten el Halloween i la castanyada i que llavors fan una festa de disfresses i mengen castanyes. Els establiments de disfresses no han trigat a fer-se un espai amb la comercialització d'articles destinats a fer de la nit del 31 d'octubre la més terrorífica de l'any. El Halloween és una realitat a casa nostra i compta cada vegada amb més adeptes. Hi ha qui ja ho saben de cada any, que ja et venen sempre, que munten les festes privades a casa, o associacions que munten cases del terror, munten moltes coses, i llavors hi ha els bars, els restaurants, també, que ho decoren ells, les discoteques, també, que et venen cada any a buscar per decorar, i llavors hi ha les escoles d'anglès, sobretot, que també munten ells per decorar. I llavors, rere els nens petits, que llavors, com a l'escola ho fan, llavors a casa també li expliquen als pares i... Les terrorífiques nits de Halloween transcorren entre teranyines, dimonis, vampirs i també castanyes. Els més petits són els que tenen la capacitat d'integrar tots els ingredients per fer més gran la festa per excel·lència de la tardor. Les escoles són la imatge més clara d'allò que sobreviu d'aquesta tradició. Els centres educatius treballen els elements principals de la castanyada i de la festa de Tots Sants amb l'elaboració de panellets a l'escola, l'aprenentatge del cançoner tradicional i de la història de les castanyeres. I, com no, la celebració de les castanyades que pleguen mestres, pares i estudiants en un entorn fora de l'habitual. Ells són els que disfruten en plena ingenuïtat els elements que, avui, recull la tradició de Tots Sants a casa nostra.